les coses més importants a dins de la Comanche és l'espai d'emmagatzematge. Este nou model, la Montana Explorer, té espai davall dels dos llits. I ara veurem tot el que hi cap. Aquí tenim les taules i les cadires, les nostres bosses en la roba d'hivern, perquè ja sabeu que anàvem canviant de territori. També la bossa de la platja i algunes bambes, etc. I un consell que em van donar el primer dia que vam sortir: no us oblidéssiu de la pala i del raspallet. I aquí portem una altra manta per si mos fa falta, el plumífero, la roba de la platja i tots els estris per a la cuina, entre altres coses com fanalets i llumetes per decorar la Comanche. I una altra cosa que hem après estos dies anant de càmping en càmping és la importància del terra. En este cas tenim gespa. Això farà que a dins no hi hagi gens de brutícia. Un altre dels elements imprescindibles per emmagatzemar coses és el cofre. Aquí dins portem la cuina. En aquest cas és una cuina de 2 fogonets que la tenim nova. I tenim espai per guardar el que serien les neveres, més gran, més petita, i els elements de cuina.